Hola, companys. Soc el que vos perseguís a vosaltres moltes vegades en la càmera, per a demanar-vos unes paraules. Ara sóc jo el que em dirigisc a vosaltres i als altres amics. En realitat vull demanar-vos un favor, que el favor també se'l fareu vosaltres. Porteu 4 anys, és que no sou de Compromís, 4 anys pegant-nos la pallissa per a que fem alguna cosa per fer fora el Partit Popular, perquè Compromís faça alguna cosa. Compromís ho farà, va posar tot el seu esforç, totes les eines per fer possible el canvi valencià. Però necessitem del vostre suport. Com? Una forma és inscriure-vos a les primàries de Compromís. Triar les llistes per a les Corts i per als nostres ajuntaments, per exemple, per a Gandia. Així teniu, portar-se la xulla, així teniu com inscriure-vos. Compromís, primàries.compromís.net. Vinga, va, animeu-vos i participeu, que el canvi valencià és real, el canvi valencià és possible. Gràcies.